El cinema català els darrers anys i ara mateix ha estat un cinema molt creatiu, molt divers, de llengües, de gèneres, d'estils, que ha triomfat al món i la prova és que tenim moltíssims professionals que estan fent coses que estan molt bé a tot arreu. El sector audiovisual a Catalunya ha crescut moltíssim els últims anys, tant en quantitat com en qualitat. Hem vist la incorporació de joves de molt de talent, d'indústria, d'empresaris. Sempre hem tingut un cinema que ha viatjat molt, que s'ha venut molt internacionalment, que hem tingut moltes possibilitats i hi ha grans noms, òbviament. Però sí que és cert que el recolzament que han tingut el nou talent amb els darrers anys, inclús els nous productors i tal, ha sigut molt, molt important. Nosaltres tenim la gran sort de vendre des de Finlàndia fins a Turquia, a tot arreu, perquè l'animació en si és molt més universal i viatja molt bé. I des de Catalunya sempre ha tingut molt bona sortida i molt bona acollida. Les nostres produccions, siguin de cinema, viatgen molt bé, es guanyen premis internacionals, s'estan fent pel·lícules també amb una visió industrial també molt gran. Jo crec que Barcelona i Catalunya és un centre de producció mundial inqüestionable. El sector no és cap secret que en els darrers anys ha passat, com tots els sectors, però aquest en particular, una forta crisi. Moltes empreses s'han quedat pel camí, han hagut de tancar, però també és veritat que les que han resistit, que afortunadament són moltes, s'han posat les piles i han fet tota una reconversió i tota una posta al dia que els fa absolutament, jo crec, competitives. El estado ahora mismo es extremadamente delicado, ya que se está perdiendo una generación de consumidores para el cine, en gran parte por un problema de educación y de apuesta por contenidos audiovisuales y contenidos cinematográficos por parte de las televisiones. La situació actualment és una situació d'asfíxia absoluta, d'inseguretat, perquè dintre del marc legal on nosaltres ens movem es produeixen tantes variables que és molt difícil crear un clima estable on treballar. Hem creat un sector industrial, un sector professional important i tot d'una la crisi ens ha tallat el finançament. Calia i cal encara una solució imaginativa. Cal solucions que ens ajudin a tenir uns recursos que altres països tenen per no quedar descavalcats d'aquesta cursa en la que estem ficats. Nosaltres vam fer una reflexió de pensar, escolta'm, qui és que d'alguna manera se n'està beneficiant dels nostres productes? I en aquest cas és molt clar, són les operadores. De fet, les produccions audiovisuals són responsables d'una bona part del volum de dades que circulen per la xarxa. I aleshores té tot el sentit del món que les operadores participin en la creació de nous continguts. Jo veig amb la gent jove, amb els meus fills, vull dir, ells miren la televisió tot, des de YouTube, internet, tot va realment via IP, per tant, és que ha de ser així. Abans els grans distribuïdors eren les televisions, avui són les companyies de telecomunicació i per tant és lògic que col·laborin molt modestament amb un import que es fixa en aquest projecte de llei. No ens hem inventat res de nou. A tots els països del nostre entorn hi ha impostos o taxes similars que el que fan és contribuir d'alguna manera a que la indústria audiovisual no s'aturi. Jo crec que la taxa de connectivitat és una gran invitació a les operadores que necessiten material audiovisual bo, material creatiu, que aquí el trobaran i que el que han de fer simplement és venir a formar part del negoci, perquè si participen amb nosaltres a produir, podran exportar aquest material i el podran difondre per les seves xarxes. És una idea brillant, és una idea possible, és una idea que ens permet com a país tenir uns recursos per poder invertir en l'audiovisual i per poder no quedar fora del que seria el marc europeu en què la majoria de les indústries audiovisuals disposen d'una sèrie d'ajuts, d'una sèrie de recursos que nosaltres en aquests moments no tenim. Jo crec que és important que les operadores vegin que nosaltres som una part clau dintre del seu pla de negoci, igual que nosaltres veiem que ells són claus dintre de la nostra cadena de valor. Nosaltres entenem que l'audiovisual ha de ser un sector industrial de futur de Catalunya. Per cada euro que s'inverteix dintre aquest sector, directament es recuperen 5 i indirectament 15 euros. O sigui que fem una mica el rati, inverteixo un i recupero 15,
això no m'ho dona cap banc. Jo a vegades miro països com Dinamarca, com Finlàndia, com Israel, com Holanda, que són països d'un tamany similar o més grans, probablement més o menys potència econòmica, i en tots aquests països han vist que són països petits però que necessiten un sector audiovisual potent, perquè en aquests moments i en aquest temps apostar per la cultura és apostar pel sector audiovisual. Evidentment crec que serà un salt endavant per la producció, crec que serà una taxa útil, però útil per tots, insisteixo, per la producció, per la creació i sobretot per les operadores. I al final també per crear bons continguts i que qui es beneficiï d'això sigui l'espectador, sigui el ciutadà que ha de tenir aquests continguts fets des de casa nostra.